Com a experta en medicina natural i dietètica, estic encantada de presentar-te Kinesadol Crema CBD d'Herbovita. Aquesta crema excepcional combina les propietats de les herbes medicinals amb la innovació del CBD per proporcionar-te un alleujament natural i una sensació de benestar. En aquesta crema trobem com a ingredients el CBD, conegut per les seves propietats antiinflamatòries i relaxants, i 3 plantes com són l'àrnica, l'arpagofit i la calèndula. Qui ho podria utilitzar? És ideal per a persones de totes les edats que busquen una opció natural per alleujar les molèsties i dolors musculars i articulars o tractar cops, torçades o esguinços. Quins són els seus beneficis? Per les seves propietats, els seus components presenten efectes antiinflamatoris, analgèsics, relaxants de la musculatura. És una opció natural per a aquelles persones que volen substituir les cremes amb antiinflamatoris químics per un tractament natural. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.